Bones, bé, som en Jaume Andreu, som professor de la Universitat d'Història de l'Art i també dins del camp d'investigació sobretot he treballat molt el patrimoni etnològic. Precisament som aquí en el Molí d'en Freret per fer un recorregut per el que són els fons etnològics de materials d'aquest museu i a partir d'aquest fons anar comentant tota una sèrie d'aspectes de lo que era la vida quotidiana, centrant-nos sobretot en la figura de la dona, les tasques de la dona, tant dins la casa com sobretot també feines vinculades a la pagesia, en el camp. Bé, ara aquí estem a veure una sèrie de peces que estan relacionades totes, diríem, amb el que era la tasca de pescar. Hem de tenir en compte que dins la vida quotidiana de les famílies el pescar era imprescindible i també, a més, era una feina molt lligada a les dones. Hem de tenir en compte que dins l'alimentació diària el pa era fonamental, juntament amb altres, diríem també derivats vinculats amb el pescar, com són coques i altres menjars, però sobretot el pa. Se pastava un pic a la setmana, normalment el dissabte de matí, i se feia pa per tota la setmana. Per pastar, normalment a les cases el que tenien era aquest moble de fusta que és la pastera, que a de dins té una forma com de barca, d'aquí ve el nom de pastera, que era allà on se posava la farina. La farina no se posava directament, sinó que se posava a dins d'aquest ormeig, que és un sedàs, que servia per porgar, per anar aturant si hi havia qualque impuresa, etc. De quina manera se feia aquesta feina de passar el sedàs? Se feia amb aquest altre instrument, que és el que a vegades li diuen un cavall o un cavallet, o també dit els cernadors. Per què servien? Se col·locaven ben encaixat damunt la pastera, damunt hi anava el sedàs i se feien passar els cernadors d'aquesta manera i així se porgava la farina. Una vegada ja tenien porgada la farina, amb aigua, evidentment també s'hi posava el llevat que també sempre se treia d'una setmana per l'altra i se pastava. Una vegada s'havia fet el pastor, ja s'anaven fent els pans i s'anaven col·locant a damunt aquest ormeig de fusta que veiem, que és l'afanyador. Aquí s'hi col·locaven els 4 o 5 pans, n'hi havia de més petits, un poc de més grossos, l'afanyador sempre té un costat recte i l'altre costat semicircular, i se tapaven amb una manta, evidentment perquè no perdessin el tobat, i se deixaven atovar i quan estaven a punt d'enfornar se duen al forn. Ja fos un forn que se tingués a la casa i s'havia fet foc en el forn, o ja fos, si eren sobretot cases urbanes, diferents forns, o com a mínim a cada nucli de població n'hi solia haver un, que oferia aquest servei a la comunitat i se duen a enfornar. Aquí veiem també un ribell, que a vegades per pastar, si s'havia de fer a vegades segons quin pastor, un pastor més petit, també se podia utilitzar un ribell en lloc de la pastera, però la més característica era la pastera. Una altra feina, diríem, imprescindible, quotidiana a dins totes les cases, era la feina de fer la bugada. També normalment era una feina que se feia setmanalment. I també és una feina que la feien les dones. La bugada, hi havia cases, sobretot cases un poc més benestants, que tenien un espai específic que rep el nom de bugaderia, però a la majoria de cases, tant dins els pobles com a fora vila, la bugada la feien dins la cuina. Entre altres coses perquè per fer la bugada, ara ho veurem, havien de menester una llar de foc perquè s'havia d'encalentir aigua a una caldera com aquesta, ja que l'aigua que s'utilitzava per la bugada havia de ser aigua bullint. L'element imprescindible, juntament amb la caldera, per fer la bugada és el cossi. El cossi normalment se feia de ceràmica, aquí en veiem un, de gros,
que en aquest cas està desclavat, però a moltes cases, per aprofitar al màxim l'espai, a un costat de la llar de foc, dins una espècie de fornícula, com podem veure aquí, hi clavaven el cossi de la bugada. Inclús per la part de fora aquest cossi moltes vegades ens venia emblanquinat. De quina manera se feia la bugada? S'agafaven les peces de roba, se posaven a dins el cossi, que s'haguessin de rentar, s'hi posaven uns bastons de fusta en els costats per la banda dins el cossi, perquè l'aigua llavors se pogués anar filtrant molt millor, i el que feien era col·locar una bosseta en cendra de clovella d'ametla a damunt de tot, que era allà on hi anirien abocant l'aigua bullint, que s'havia d'anar filtrant per fer la neteja de la roba. De quina manera s'abocava l'aigua bullint? L'aigua bullint s'abocava amb aquest ormeig que se diu escarabassot. Aquest nom segurament és degut a que antigament aquest recipient se feia de mitja carabassa d'aquestes de beure vi, que diríem, i normalment ja el trobam, com seria aquest cas, fet de zinc, de giny, que deim popularment, o de llauna. Aquest carabassot servia per agafar l'aigua bullint i s'anava abocant a damunt aquesta roba, en concret damunt aquesta bosseta de cendra. D'aquesta manera s'anava fent el que se diu la lleixivada, el lleixiu. Així com l'aigua anava passant per avall, l'aigua llavors del cossi sortia per un forat, aquí veiem aquest cossi petit que té aquest forat, on hi ha aquesta canya, aquí veiem el cossi gros, aquí també té el forat, i a través d'una canya, com aquí en veiem una de curta, però era una canya un poc més llarga, anava una altra vegada directament l'aigua dins la caldera, i així s'anava fent aquest circuit, podent fent circular l'aigua. Aquest era el sistema bàsic de fer la bugada, per la neteja sobretot de roba que s'havia de fer amb aigua calenta. Llavors veure que també hi havia l'opció d'aigua que s'havia de rentar amb aigua freda o amb aigua teba, que moltes vegades utilitzaven un ribell o un cossi més petit, i en aquest cas moltes vegades s'utilitzava també la post de rentar. Inclús aquí veus aquest cossi petit té una repisa a l'interior que servia per subjectar millor la post de rentar. Una vegada s'havia rentat la roba i s'havia passat d'aigua clara, llavors ja venia la feina de sortir de fora, estendre la roba perquè eixugàs. A nivell enològic també era interessant ara veure com passa moltes vegades a dins la vida tradicional, que intentaven reaprofitar al màxim l'aigua de la lleixivada. I a moltes famílies el que feien és que una vegada va fet la bugada, aprofitaven aquella aigua dins el cossi, que encara estava bastant calenta, per anar-hi passant els infants de la família, els nins, i així ja la rentaven, i era moltes vegades la higiene setmanal que se feia dels lots aprofitant l'aigua de la bugada. Dins les feines vinculades a lo que és la roba, a part d'evidentment preocupar-se de la neteja, una vegada la roba era eixuta, també hi havia la feina de planxar la roba. Tradicionalment hi ha hagut dos tipus de planxes, fonamentalment, que són planxes fetes de fusa. Per una banda hi ha les planxes que són massisses, i aquestes, per encalentir-les, les posaven dins un fornet. Hi havia un recipient on se posava caliu i s'hi anaven col·locant les planxes que per contacte directe s'encalentien. Llavors, més endavant també va sortir un altre tipus de planxa que va tenir molt d'èxit, per dir-ho així, va ser molt utilitzada, que són les planxes de fumeral. Basta veure aquest element que li dona nom, que són les planxes que veiem que s'obrin i en aquest cas el cliu se ficava de dins. I per això tenien aquest fumeral i també un forat a la banda de darrere perquè pogués circular l'aire que mantingués el cliu ben viu. Bé, a part d'esplanxar, llavors també veiem com, sobretot a principis del segle XX, les cases que s'ho podien permetre, moltes varen adquirir, comprar una màquina de cosir. Moltes d'aquestes màquines venien sobretot del continent europeu, especialment de zona germànica,
I amb aquestes màquines de cosir, moltes dones cosien algunes peces de roba, sobretot també brodar, etc. A part que també moltes continuaven podent cosir a mà amb un tambor, a brodar de punt mallorquí, de punt de creveta. Hem de tenir en compte que el brodat a moltes peces eren molt presents, sobretot el brodat de les inicials, sobretot a peces de roba blanca i roba de llit, com eren els llençols, com eren les coixineres, etc. Se brodaven les inicials, també les camilles de dormir, etc. I llavors hi havia també el brodat, ja en sentit més decoratiu, com brodar, per exemple, la tela d'una cadira plegadissa, una vànova, etc. Dins les feines, diríem, de la pagesia, vinculada sobretot a la recol·lecció de fruits, ha estat històricament molt important el que és el cultiu de fruits de secà, com és l'ametler, el garrover, les figueres, i aquests fruits han estat aprofitats tant per consum humà com també per consum dels animals. Un fruit, diríem, que tradicionalment també les dones ja han tingut molt de pes, ha estat en el que era la recol·lecció de les figues per assecar. Moltes dones feien feina de figueraleres i després també feien feina en els sequers, aquí on aquestes figues s'assecaven. Els sequers normalment eren un espai tancat de paret perquè els animals no hi poguessin entrar i tenien una caseta del sequer aquí on s'entraven cada vespre els canyissos perquè les figues no agafassin humitat de la nit o també en cas que pogués ploure també s'entraven. Els canyissos normalment, com veiem aquest d'aquí, estaven fets de caramutxes, també és cert que n'hi podria haver que fossin de vegades de canyes i aquests canyissos els que cada dia s'estenien al sol per assecar aquests fruits. Hem de pensar que, per exemple, el cas de les figues, normalment els sequers se feien així com avançava el mes d'agost i també dins part del mes de setembre. De totes maneres, molts de sequers tenien un forn perquè si la climatologia era un poc adversa i no se podia acabar de secar bé les figues, les acabaven de secar dins el forn per llavors poder-les conservar. Una vegada secades, aquestes figues se solien encistar a dins capses. Inclús hem de tenir en compte que, sobretot al llarg del segle XIX, en moltes explotacions, sobretot si eren explotacions grans, com eren les possessions, etc., que tinguessin molt de figueral, no només ja eren per l'autoconsum de persones o sobretot dels animals, com eren sobretot els porcs, sinó també se destinava una bona part d'aquesta producció de figues seques a l'exportació. També les figues, sobretot el que dèiem les figues de moro, que també a partir del segle XIX a moltes possessions se van sembrar corrals de figueres de moro, van ser molt aprofitades, a part del consum humà, sobretot també per donar menjar als porcs. Aquestes figues sí que normalment se donaven capolades en els porcs i se capolaven en màquines com són aquestes, que s'anaven polant aquestes figues a dins i s'anaven capolant per després poder donar menjar en els porcs. En el cas de les figues seques, quan se volien donar als porcs, també moltes vegades aquestes figues se mesclaven amb aigua i farina d'ordi. Bé, altres, diríem, cultius de secà dels quals s'aprofitaven els seus fruits, hem comentat els ametlers, en la recol·lecció de les ametles, en el que era després la tasca de pelar ametles, les dones i sobretot els lotes joves hi feien també molta feina, ben igual també les feines de plegar garrobes. Llavors, cert que, especialment a la primera meitat del segle XX, inclús entrat les primeres dècades de la segona meitat del segle XX, un altre fruit que, sobretot a zones del Pla de Mallorca, va tenir molt de pes van ser els ubercocs. Els ubercocs també s'assecaven amb un procés molt semblant a les figues, almenys que els ubercocs venen ja, que diríem, en el final de la primavera,
I també aquests obercocs no només eren per l'autoconsum, sinó que també estaven molt destinats a l'exportació i eren una feina, sobretot, que hi participaven moltes dones, tenint en compte que, sobretot a les poblacions on més cultiu hi havia d'obercocs, hi va haver sequers, diríem, que dedicaven bona part de la seva feina, no només ja a produir, diríem, els obercocs secs de la seva propietat, sinó que se dedicaven sobretot a comprar obercocs a pagesos que en tenien per ells secar-los. Aquests sequers d'obercocs tenien moltes dones i moltes al·lotes llogades. Una de les feines, diríem, de la pagesia més característiques i més importants era quan arribava les feines de segar, d'esbatre, que culminaven el que era la collita anual de llegums, com eren ciurons, faves, sobretot xíxaros, i sobretot també de cereals, ordi, civada i especialment de blat. De tenir en compte que aquests llegums eren fonamentals per a l'alimentació del bestiar i també de les persones, sobretot el blat, per poder fer farina, per després poder fer el pa. Bé, quan arribaven el que se denominaven les meses de segar i les meses d'esbatre, que en aquesta època, sobretot de final de la primavera, ja començaven, si l'any ho permetien, el maig a segar, sobretot el primer que se segaven eren les faves, i després ja també se passaven els cereals, normalment primer la civada i ordi, i després el darrer que se segava solia ser el blat, que moltes vegades s'acabava ben a final de juny i inclús dins el juliol. Per fer aquestes feines, moltes famílies s'arreglaven els membres de la família, les dones veien que també eren ben presents i a vegades, si l'explotació ho requeria, s'havia de mestir més mà d'obra i tant per segar se podien llogar segadors o dones per segar, com sobretot també per batre llavors a cera, se llogava el que se deien homes d'era, que ajudaven a batre, ajudaven a traginar les garbes per poder batre, etc. Bé, en quant a lo que és la feina de segar, tradicionalment s'ha fet amb faus, de manera manual, veiem que sobretot les dones se posaven manegots, però inclús els homes a la banda aquí on s'havia de fer la gavella que anaven segant, per protegir-se sobretot del sol, inclús també se posaven uns canons de canya en els dits per protegir-se els dits dels talls, perquè no tenim en compte que se segava amb una faus. Després, a mitjan segle XX, sí que és cert que se va introduir un gran avanç amb aquest procés de segar, que va ser la màquina de segar estirada per una bístia, i això va fer molt més ràpid la feina de segar. Fos d'una manera o de l'altra, una vegada s'havia segat, s'anaven fent les gavelles i les garbes. Aquestes garbes són les que després se traginaven aquí on s'havia de batre, a cera. Moltes vegades aquestes eres estaven a prop del poble o sobretot a les explotacions de fora de vila no gaire allunyades de les cases, però sempre amb una posició un poc elevada, un poc separada de les cases, on hi pegar bé el vent, perquè el vent era imprescindible per poder batre. A llavors aquestes eres se feia la garbera. Allà on anaven duent, les garbes, inclús de bocins on s'havia aixecat el cereal de lluny se garbejava, i aquestes garbes, llavors, ben prest al matí, quan s'havia de batre, s'escampaven a damunt cera. Hem de tenir en compte que cera és aquest espai, aquesta espècie de plataforma circular, ben tispolejada, que a més cada matí abans d'estendre les garbes s'arregava perquè no fes pols, i una vegada se desfeien les garbes, s'anaven estenint damunt cera, començava el procés, dirien, de batre. Batre seria allò que dirien la feina de separar el gra de la palla. En aquest procés d'esbatre intervenien molt d'ormetjos, i cada un amb la seva forma i cada un amb el seu ús específic. Per exemple, veiem que per començar a escampar el que era el cereal, encara talment com s'havia segat, s'empleaven forques, per exemple aquí en veiem, normalment forques de fusta,
I després, una vegada se tenia ben escampat tot el que eren aquest cereal encara sense batre, el que se feia era començar a passar en les vistis, moltes vegades en les potes, per començar a fer una primera trepitjada, començar a separar ja aquest blat o aquest cereal de la palla, i després ja se passaven amb els carretons. Els carretons n'hi havia que eren de fusa, com els que veiem aquí, o n'hi havia que eren de pedra, com els que veiem aquí. Aquests carretons estaven enganxats, ho veus aquí, a lo que és un cavall o un cavallet que subjectava aquest carretó, i aquest cavallet servia per enganxar-lo a la biga. La biga era aquesta perxa de fusta bastant llarga que se col·locava per una banda a través d'un forat clavada a lo que és un eix metàl·lic que quedava subjecte a una pedra grossa que se diu espiló, que el subjectava a l'home que batia, i a l'altre extrem, que és els que voltaven per la part exterior de cera, hi duen una roda. Per exemple, aquí veus un exemple d'aquestes rodes que anaven a l'extrem de la biga. Aquí enganxaven, com us dic, els carretons i anaven fent voltant. Hi havia eres que només batien amb una visti, i per tant un carretó, però eres podien batre en dues vistis, fins i tot inclús en 4 vistis al mateix temps damunt una era. Una vegada ja havien anat passant amb els carretons, ja s'havia separat molt aquest blat de la palla, i llavors ja passàvem a feines ja, diríem, més manuals per part de les persones que batien, com era en rampins, allà en poden veure alguns aquí, aquests grossos, amb aquests forcons metàl·lics, amb aquests rampins s'anava estirant el més gros de la palla, el més gros de la palla, fins que ja només quedava pràcticament el que és el gra amb palla petita, amb clovelles, diríem de la pell, etc. I llavors aquí ja començaven altres processos. Les altres feines que se feien ja amb aquest gra per acabar d'eliminar les impureses, quines eren? Era sobretot agafar estirars, aquesta peça que té, com veus, un mànec i una post plana a baix, que servia per tirassar, la mateixa paraula ho diu, i s'anaven fent les serres, amb aquest cereal que encara tenia impureses, i aquestes serres se feien de manera que després se pogués fer la feina que s'ha de desventar. Aquí veiem una pala de fusta, normalment les persones se posaven en colles, de dues en dues, ventant a contravent, i d'aquesta manera anaven eliminant moltes d'aquestes impureses. Així com s'anava ventant en sotiràs, s'anaven tornant a regossar, perquè hi havia que remullar i fent aquestes serres, perquè moltes vegades se feien un parell de vegades, un parell de passades de ventat, per acabar d'eliminar al màxim les impureses que se poguessin, i després ja venia la darrera part, que era el que era passar aquest cereal, que encara podia conservar impureses, per cerer. Cerer és aquest ormeig que veiem aquí, circular, i a baix tenia tots uns foradins, els antics estaven fets de jonc, i llavors, ja dins del segle XX, sobretot se va substituir el jonc per una reixa metàl·lica, i se col·locaven a damunt les aradores, que és aquest forcat fet, diríem, amb bastons, amb fusta, i aquí dalt se feia ballar cerer, se ararava, i una vegada s'havia porgat amb aquest cereal, ja estava en disposició de poder ser guardat. Moltes vegades, quan s'havia acabat de porgar, d'ararar, el cereal, l'escaramull que quedava baix de cerer, se li feia una creu, i se deia la frase «Déu mos do la maina», en sentit de donar gràcies a Déu per haver arribat a bon port l'anyada, en aquest cas, de la collida de cereals. Després, també hem de tenir en compte que una vegada s'havien, ja diríem, batut aquests cereals i estaven netejats, per emmagatzemar-se, el que feien moltes vegades era mesurar-se. Per mesurar-se, un ormeig molt important i bàsic, ja des de l'època medieval, és la barcella. Era la mesura bàsica, ja hi havia una mesura més petita, que eren els almuds. 6 almuds són una barcella, i aquesta barcella és una mesura de capacitat, s'omplia ben a la receta, hi havia un ormeig que servia per passar-la per damunt el ferro relliscant de la barcella perquè quedés ben a la receta que se deia, i aquí, una vegada mesurat, ja el pagès
ja aquest blat se guardava, si s'havia d'entregar una part, si el pagès tenia aquestes terres o aquestes explotacions a mitges, a renda, etc., moltes vegades s'havia de pagar amb espècie i aquesta espècie era part del cereal que s'abatia. Un aspecte també important a destacar és que aquest cereal, per protegir-lo durant l'any de la humitat, normalment el guardaven a la part alta de les cases. Les cases normalment tenien una planta baixa i una planta alta, les cases antigues, i els graners solien quedar a aquesta planta alta, sobretot per evitar en el màxim humitat. També se feia en la palla. No sempre en les cases de la palla, però moltes cases que poguessin tenien el paller a dalt. Tant la palla com aquests cereals, per guardar-se, han de tenir en compte que se traginaven en els carros, els cereals dins sacs i la palla se traginava dins llençols, que llavors, amb ajuda de corriola, normalment, o a través d'una escala, se pujaven en aquesta planta alta. Per la feina de batre cera, en el que és la feina d'utilitzar les vistes enganxades a la biga per fer rodar els carretons, era imprescindible l'utilització de les cucales. Són aquestes dues peces fetes de llatra, de garbeó, en el que és la tècnica de l'obra de Pauma, i servien per, el mateix nom ho diu, per cucar els ulls a les vistes. D'aquesta manera se tapava els ulls a les vistes durant tot aquest procés d'elles anar donant voltes, perquè si no fos així, a les poques voltes queien marejades. Un recurs que històricament ha tingut molta importància a dins la pagesia, sobretot dins el món ramader, han estat les ovelles. A Mallorca veiem com tradicionalment a petites explotacions agrícoles ja hi havia una petita guàrdia d'ovelles, i no en parlem d'explotacions més grans com eren possessions. Llavors, aquestes guàrdies d'ovelles depenia també un poc a vegades de la comarca o de les característiques de cada possessió, però a moltes d'elles les guàrdies d'ovelles realment eren el ramat més important de tots. A veure que també hi podia haver porcs, hi podia haver bous, etc., però sobretot les ovelles eren el ramat més important. Aquestes ovelles, en aquest cas, eren guardades per un o diversos pastors i han de tenir en compte que és vinculat en aquest ramat, com passava també amb altres ramats, tenim els picarols. Els picarols, veiem, moltes vegades amb aquest so diferent que fan un de l'altre, servien perquè el manco a nivell acústic fossin fàcils de localitzar els animals, perquè les ovelles a vegades pasturaven per dins garrigues, marines, etc., per dins boscos, i si una ovella s'extraviava o per lo que fos, així la tenien molt més bona de localitzar. A més, hi ha molt de tipus de picarols, des de picarols molt petits que denominem picarolins fins a picarols més grossos que denominem esquelles o escallons, i a més estaven associats a diversos tipus de bestiar, des de picarolins molt petits que podien dur una endiota o podien dur, per exemple, les cabres, en els picarols que podien dur les ovelles, i a més inclús segons l'edat de l'ovella s'hi posava un picarol o un altre, o ja llavors els escallons i les esquelles grosses que ja eren més que res vinculats a lo que era la ramaderia vacuna i equina, a vistes ja de bestiar major, que se diu. Aquests picarols estan normalment fets per una aleació, primer de ferro, llavors també amb una aleació de coure, per aconseguir aquest so molt fi. Històricament, per exemple, a Mallorca, els picarolers que tenien molta anomenada eren els de la zona de Buja. Bé, tornant a les ovelles, hem de dir que l'aprofitament d'aquest bestiar ha estat molt important per una banda la llana, a part de la carn i la llet, que llavors també en parlarem. En quant a la llana, les ovelles se tenien un pic a l'any, normalment a finals d'abril i sobretot al mes de maig.
La tosa era, diríem, una de les festes i de les feines de més anomenada a una finca, juntament amb les matances, perquè la tosa requeria la participació de molta gent, sobretot dels tonadors i gent que els ajudava, i se podien, a finques grans, que hi havia molts ovelles, se podien ajuntar el dia de les toses més de 20 tonadors i molt més altres persones, ja vol dir que els ajudaven. Hem de pensar que la feina d'estondre s'havien d'agafar les ovelles, per tondre l'ovella ha d'estar subjecta, se la fermava i s'anaven tondent amb unes estidores que ja se denominen estidores de tondre, que són estidores molt grosses, moltes molades. A Mallorca històricament tenim moltes nissagues de trinxeters, com per exemple els Ordines, etc., que des de fa segles han elaborat aquestes estidores de tondre, i una vegada s'havia tos, s'anava agafant cada un dels vells de llana que resultava de cada ovella, inclús hi havia persones, a vegades eren infants, que anaven replegant els borrons de llana que quedaven, perquè evidentment la llana estava molt ben pagada, perquè de la llana per una banda se feien teixits, per altra banda també s'aprofitava la llana per omplir coixins, vàneves cotonades que se deia, per omplir matalassos, etc. Bé, per altra banda, inclús a l'hora de cercar el dia que s'havia de tondre també era important, com en moltes altres tasques de la pagesia, se mirava la lluna. Se mirava sobretot que fos el dia de tondre de lluna vella, perquè se considerava que així la llana no corcava tant. Bé, una vegada tenim la llana com a matèria primera per fer els teixits, trobant tota una sèrie d'ormetjos vinculats a la tasca del teixir. Aquesta tasca és una tasca que veiem que sobretot requeria un primer procés que és esfilar. Esfilar ho feien dones. El teixir podien ser dones o podien ser homes. La feina d'esfilar hem de tenir en compte que moltes dones la feien dins la vida quotidiana, hores buides, filaven a vegades inclús per l'autoconsum, però també n'hi havia que podien filar per llavors vendre aquest fil. A l'hora de filar hem de tenir en compte que era una de les tasques, juntament amb el pastar, juntament amb el fer la bugada, amb el cosir i el brodar, que les dones de ben jovenetes ja havien après. Era una feina, diríem, ben quotidiana a dins cada llar. En quant als ormetjos i un poc el procés que se seguia per elaborar el fil, en aquest procés primer començàvem amb aquest estri, que és la filosa, en el qual hi embolicaven la llana, i una vegada tenint la filosa s'agafava aquest altre estri, que és el fus, la filosa se subjectava amb el col amb una mà i s'anava agafant el fil de la llana i se subjectava en aquest fus i se feia ballar el fus a mesura que s'anava estirant de la llana de la filosa. Aquest era el primer procés d'elaborar el fil. Una vegada ja s'havia fet el fil, aquesta espècie de cabdell embolicat en el fus, ja venia llavors la feina de fer troques. Per fer troques s'utilitzava tant les debanadores, que és aquest ormeig de canya que se subjectava damunt una ànima clavada a una fusta, a un peu, l'ànima solsa metàl·lica, i la debanadora pot voltar, enganxaven per una banda el cap del fil del cabdell que resultava del fus, l'enganxaven a la debanadora i feien voltar, d'aquesta manera se feia la troca. L'altra manera era agafar l'àspid, aquí en veiem un, aquest àspid fet de canya en dos llistons en forma de creu. Aquest àspid la dona l'agafava en la mà, se'l col·locava moltes vegades apoyat a la cintura i anava fent de manera cruzada el que també són troques. Una vegada tenint les troques, aquestes troques el que se feia era rentar-les. Això sí que és molt important. I si fos el cas que fos fil que s'havia de tenyir, també llavors se tenyien. Una vegada tenim les troques rentades i si és el cas tenyides, llavors se feia el procés invers, se tornava a col·locar sobretot a les debanadores i se feia el procés invers anant fent els cabdells. Aquests cabdells ja servien o bé per fer punt en gues,
o bé per dur-los en els telers on se farien els teixits, ja teixits de teles fossin llavors utilitzats per fer vestits, per fer roba de llit, etc. Una cosa important que hem de tenir en compte a l'hora d'elaborar aquests teixits és que històricament a Mallorca no només hi ha hagut la llana com a matèria primera, sinó que també hi ha hagut, diríem, fibres d'origen vegetal, com ha estat el cas del lli, que ha estat molt utilitzat per fer teixits, per fer sobretot el que deien la roba de drap, i inclús altres tipus de roba que rebien el nom segons lo fina que eren, segons com s'havien posat els fils en el teler, i inclús també tenim teixits que se fan mesclant fils de llana amb fils de lli. I inclús, ja a partir sobretot del segle XVIII i XIX, una altra matèria primera que dona unes teles, uns teixits més fins, que també va tenir molt d'èxit i va ser també molt utilitzada, era el cotó. I bé, evidentment, un altre teixit, diríem, en aquest cas vinculat a estatus familiars més poderosos i més luxosos, era la seda. La seda, sobretot a Mallorca, a part que la que s'importava ja històricament des de l'època medieval, sabem que des del segle XVI ja també hi havia cultius de cucs de seda i, evidentment, aquest sí que hi era un teixit molt més car i que a moltes cases, a moltes famílies, evidentment, no hi havia roba de seda. Un dels aprofitaments importants que se feia de les ovelles, a part de la llana i la carn, era sobretot la llet. Veiem com a Mallorca, històricament, l'aprofitament de la llet per fer formatge ha estat llet d'ovella. Ho veiem molt clar des de l'època medieval fins ben entrat al segle XX. Vull dir, la llet de vaca per fer formatge se va introduir sobretot ja a les primeres dècades del segle XX, però fins llavors, sobretot, el formatge se feia bàsicament de llet d'ovella. Bé, en el que seria aquest procés d'aquesta feina de formatjar començava amb el que era la feina de munyir les ovelles. Les ovelles se munyien 2 pits en el dia, se munyien des del matí ben prest i llavors se munyien al vespre. Per poder-les munyir, les ovelles s'entraven dins un espai estret que se diu saprès, perquè s'estrenyien un en l'altre, de manera que llavors se posava un pastor o un tornall fet de diversos pastors a munyir, per tant, sense que l'ovella se subjectés més que per l'estreta que estava en la resta d'ovelles. Per munyir les ovelles, l'estri que s'utilitzava és aquest, el que denominam la ferrada. Aquesta ferrada és, com veus, un recipient de ceràmica, vidriat per de dins, perquè evidentment per qüestions higièniques, perquè fos molt bo de netejar després, i com veus és un recipient que té una base ampla, ben plana, perquè quedar ben subjecte en terra, perquè d'aquesta manera s'evitava que les ovelles amb una cosa o xàpota poguessin tomar aquest recipient de la llet. Té 2 anses reforçades per llavors poder-la agafar, perquè evidentment arribaven a ser ben feixugues quan eren plenes de llet. Com veus, tenen un bec, que ara veurem també per què servia. Una vegada s'havia munyit la llet, el que se feia era, ja quan s'havia de començar el procés de formatjar, se començava el dematí, una vegada s'havia munyit, i, a més, amb aquesta llet del dematí, que s'aprofitava a temperatura que havia sortit dels animals, el que feia era utilitzar la llet que s'havia munyit el vespre abans. Aquesta llet sí que se n'havia refredat i el que feien el dematí era posar-la dins oufavis o amb un altre recipient just de vora el foc per encalentir-la lleugerament perquè arribés a aquesta temperatura més romanco, que seria la temperatura òptima que quedava quan s'havia acabat de munyir. D'aquesta manera s'ajuntaven ja el que és la llet del dematí en la del vespre a dins un recipient de ceràmica gros, que és l'eufàbia colera, o també dit olla colera, perquè precisament quan se posaven a dins d'aquest recipient, que sol tenir, tot un recipient fet de ceràmica, 4 encetes a la part de dalt, s'hi posava un fogasser, com veiem aquí, a damunt aquesta eufàbia s'hi posava aquest fogasser trebat
i se tirava la llet damunt, de manera que aquest fogasser servia per colar si hi hagués impureses dins la llet, restes d'excrement dels animals, fulles, etc. Una vegada s'havia colat la llet, ja estava dins aquesta ufàbia colera, el que es feia era posar-li aquest producte per fer quallar la llet. Tradicionalment se treia de la flor, de la gallofera, d'alguns tipus d'aquest cas semblant a el que és la carxofa. Això s'havia hagut de secar prèviament i el dia abans que se volia formatjar se posaven en remull per llavors amb un morter picar-los amb un pot d'aigua abans de posar a dins la llet. La llet depenia dels dies, també depenia de la temperatura, se solia col·locar a prop de la llar de foc aquest sulfavi perquè la temperatura del foc ajudés a fer quallar la llet millor i de manera més ràpida. A vegades en una hora, inclús en manco, estava presa la llet, que se diu. Una vegada la llet s'havia pres, s'agafava aquesta llet presa i ja començava el procés pròpiament d'elaborar el formatge. Què se feia? Una altra vegada s'agafava els fogassers nets i els fogassers se col·locaven normalment a damunt del cavall, que és aquest element de fusta que normalment té tres cames per subjectar-lo damunt un ribell o damunt, en aquest cas, una caldera o un calderó i una vegada es fixubós, aquest cavall sempre té el centre ple de forats perquè servia perquè tota la llet quallada que estava dins el formatge, dins el que és el fogasser, s'agafaven els quatre cats, se feien uns nous i pitjant i estrenyent s'anava donant forma i consistència a la peça del formatge. Aquest procés de donar forma i consistència del formatge se feia també anant pitjant amb el fogasser a damunt aquest cavallet, de manera que anà sortint allò que se diu el xerigot. Aquest líquid, diríem, que s'ha d'extreure bé de la llet quallada perquè si no se fa malbé el formatge. Una vegada tenim ja aquest procés de la peça ja feta a dins el que és el fogasser, per acabar-la de premsar, a vegades se podrien utilitzar moldos, com veig en aquest cas també de metàl·lics amb unes pots, però històricament a Mallorca per premsar-lo el que s'ha utilitzat més és la denominada premsa de formatge. Aquí en veiem una, n'hi ha de més grosses que altres, inclús n'hi ha que tenen 4 cames, i ara aquestes peces de formatge, aquestes premses tenen dues peces, la peça dalt és mòbil, se feia rodar amb aquest torn, i s'alçava aquesta peça de dalt, s'hi col·locaven les peces de formatge, i llavors s'anava baixant, i d'aquesta manera el pes de la peça de damunt el que feia era fer que s'acabés d'extreure el xerigot. De fet, aquí podem veure una canaleta per la qual aquest xerigot després anava cap a l'extrem d'aquesta premsa. Aquest xerigot l'aprofitaven llavors sobretot per donar menjar als animals, com sobretot els porcs. Bé, una vegada havíem fet aquestes peces de formatge, tenim allò que dèiem formatge tenra. Se podia consumir en el moment, però normalment el formatge també el que se feia era curar-lo, per poder-lo conservar durant bastant de mesos. La curació del formatge, com a mínim, durava 3-4 mesos, segons volguessin fer formatge més vell o no tan vell, i aquesta curació era una feina que també sempre ho feien les dones, el mateix que passava amb el procés de lo que és el formatjar, i com el munyir eren els homes. I en aquesta curació cada dia, damunt els pots on s'anava adobant el formatge, s'havia d'anar girant el formatge, s'havia d'anar fregant i se li anava posant sal i també, si feia falta, també se li posava oli. I després, una vegada que el formatge estava ben curat, inclús quan ja estava ben curat i no se volia que el formatge continués encara secant-se més, perquè ja seria massa fort, el que se feia era donar-li untada d'oli i inclús a vegades de saïm i se guardava dins un fabis. Això seria un poc el procés, diríem, de conservació d'aquest formatge vell.
una de les feines, diríem, fonamentals a dins totes les cases, antigament de la pagesia i de les moltes cases també inclús que no dedicades a la pagesia, com eren menestrals, etc., era la matança, perquè no només a les explotacions agrícoles hi havia porc, sinó que molta gent també cada any engreixava com a mínim un porc, el porc matancer, que se deia, per després, quan arribava la tardor, sobretot el mes de novembre, a partir de Sant Martí, Santa Catalina, poder fer la matança del porc. De tenir en compte que la matança del porc era bàsica per lo que era poder obtenir queviures, sobretot conservat de diverses maneres, per anar consumint durant l'any. Del porc s'aprofitava, com se diu, tot, pràcticament. Se n'extreien saïm, se n'extreien diversos tipus d'embotits, se n'extreien cansalada, etc. Bé, el que és el procés i la feina de les matances, que diguem, inclús ja començaven uns quants dies abans pròpiament de la matança amb els preparatius de tenir tots els jormejos a punts, sobretot ben nets, l'higiene dels jormejos és una cosa fonamental en les matances, d'això també moltes vegades se n'encarregaven les dones, i després ja quan arribava el dia de les matances, ben prest, a trenc d'alba o inclús abans de començar a vorell, ja arribava normalment el matador a la casa, això si és que a la casa no hi havia un matador, i s'anava a l'amo que havia engreixat el porc, normalment perquè el porc hi tingués confiança, a treure el porc de la soll, se posava el porc damunt la banca i se matava el porc. En aquesta part del sacrifici del porc intervenien homes, però les dones de ben de matí també ja s'havien aixecat a tenir-ho tot a punt, sobretot, per exemple, tenir com a mínim una o més calderes en el foc amb aigua bullint, per les feines de netejar els ormejos, per les feines de netejar el porc, etc. I una vegada s'havia mort el porc, venia el procés de desfer el porc, desxuava el porc, i aquí ja s'anaven destriant el que són les peces que anaven destinades a uns embotits o a uns altres, a los sanguinós per fer botifarró o per fer escamallot, el que anava a la sobrassada, a la part de greix que diguem que anava en el saïm, el que anaven llavors quan se feien els ossos que s'havien de salar, etc. Per tant, s'anava ja, diríem, destriant tot. Després, hem de tenir en compte que en el que és les feines del dia de les matances estaven també bastant, en aquest sentit, assignades les que eren per homes, les que eren per les dones. Les de les dones, una molt important bàsica era, evidentment, tenir cura de tenir els ormejos nets, tenir també el menjar a punt, tant si per berenar se feia frit o altres tipus diríem, de preparar gastronòmics i sobretot llavors per lo que era aquest dinar-sopar, que en moltes cases ja era més aviat sopar de matances, una vegada acabades totes les feines, que aquí sí que el sopar podria ser un arròs brut, podria ser un guiat de pilotes, etc. De tenir en compte que les matances llavors sempre per celebrar aquesta feina acabaven amb un sopar i amb un ball i la feina també se convertia en festa. Inclús moltes cases feien un fogueró, etc. A dins aquest procés de la feina de les matances, la dona també tenia altres tasques molt assignades, com era, sobretot, el procés de l'elaboració dels embotits. Ja començava aquest procés quan se desfeia el porc i s'arribava a tot el que és la burza del porc, els budells, els intestins, el que és l'estómac, etc. Ja ho agafaven les dones per anar a fer la tasca que se diu de fer budells nets. Això era una tasca molt important, que se feia amb aigua, amb llimona, amb vinagre, etc. Una vegada se tenien els budells ben nets, se penjaven que degotassin, que eixugassin, llavors posaven dins pedaços
i una vegada les tenien ja més o manco eixuts, començava la feina d'anar preparant aquests diferents models segons el seu gruix per llevar els diversos embotits que se farien. Els més prims se'n treien botifarrons, se'n treien les llonganisses, llavors més gruixats se treien les sobrassades, inclús en noms que reben aquestes peces quan són sobretot peces grosses com la poltrú, com la colana, etc. I les dones anaven cosint aquests models per llavors ja passar en el procés d'omplir aquestes peces i per tant elaborar els embotits. Per elaborar els embotits primer s'havia d'haver pastat la pasta de l'embotit. En aquest pastat, com veiem aquí, per exemple, aquestes màquines de capolar, se capolava la carn, se capolava la xua, en el cas, per exemple, de sobrassada, que se n'hi posava, i una vegada capolada, llavors ja anava molt al gust de les famílies, un volien escapolar més fi o més gruixat, per això hi havia les màquines que tenien diversos tipus de llosses, i una vegada capolat se posaven a dins rivells i se feia el pastor juntament, evidentment, amb les espècies, amb la sal, que s'hi posava en cada un dels embotits. Una vegada teníem el pastor fet i s'havia deixat reposar i eixugar un poc, ja passàvem a omplir. Antigament se feia a mà, s'utilitzaven aquests embuts, normalment de diverses gruixes, segons el tipus de budell que tinguem, i llavors també es van anar sortint diversos ormejos, com veus aquest omplidor d'aquí, inclús també a les màquines de copolar, les famoses màquines de copolar, sobretot de marca Elma, que sobretot se van difondre molt a partir de la dècada de 1930, any 40, començaren a difondre del segle XX, començaren a difondre-se molt. No és que totes les famílies en tinguessin, però el que feien és que famílies que la compraven, llavors l'anaven deixant als veïnats, com que els veïnats normalment ja procuraven fer les matances no el mateix dia, perquè com que s'ajudaven uns amb els altres, cada un posava un dia diferent, i aquestes màquines Elma ja servien per capolar, però al mateix temps llavors se canviaven les peces de la llossa, se posaven els embuts i també servien per omplir. Una vegada s'havia omplit, hi havia la feina de formar aquests embotits, se'ls posava normalment un poc de prebebó per evitar les mosques i ja venia la feina, diríem, de dur-los a la perxa, de penjar-los, perquè s'anessin curant al llarg de l'any, depenent si eren embotits per consumir aviat, com són els botifarrons, les llonganisses, o altres d'escat d'uns mesos, com són les sobrassades, etc. A dins les feines del camp i dins la producció agrícola, una producció que històricament ha tingut molt de pes a Mallorca, sobretot a les comarques de la Serra de Tramuntana o també de les Serres de Llevant, ha estat la producció d'oli d'oliva. Hem de tenir en compte que en aquest procés d'elaboració de l'oli també hi participaven moltes vegades dones, sobretot en el que era la primera tasca de collir oliva. I va ser, durant molts anys, un recurs per a moltes atlotes abans de casar-se, per lotes fredines, de dedicar uns anys, diríem, quan venien les meses de soli, els mesos de collir l'oliva, sobretot a partir especialment del mes final d'octubre, sobretot en novembre, se n'anaven en aquells llocs de producció d'oliva, sobretot a possessions olivareres, i allà hi residien inclús durant setmanes, inclús a vegades durant mesos, inclús moltes d'aquestes possessions que concentraven moltes d'aquestes lotes van arribar a construir un edifici on residien aquestes lotes que se coneixen com les cases de les collidores. Això hi ha bastantes possessions de zona d'olivera que encara conserven aquests espais. També hi anaven homes que se llogaven com a traginers, això també s'ha de dir, però era molt important la feina de les collidores d'oliva. Una vegada s'havia collit l'oliva, se duia cap a les tafones, allà on hi havia el procés de soli, de la producció de soli. Una vegada s'havia en el trull, el que és el molí que s'acopolava l'oliva, una vegada s'havia fet aquesta pasta en l'oliva, se posava dins d'aquestes bosses, que són els esportins, perquè aquestes bosses s'obrin i per aquest forat s'hi posava la pasta i aquests esportins s'anaven posant plens de pasta un damunt l'altre a lo que era la premsa de soli.
se posaven dins un recipient de pedra baix que se diu el bací, s'anava fent aquesta pila d'esportins i llavors se baixava la biga de la premsa i sortia l'oli premsat. Per aquest procés de premsa l'oli s'havia d'anar tirant aigua bullint, per això dins l'estafona sempre hi havia una gran fornal amb una caldera molt grossa, amb un carabassot, com el que s'utilitzava a la bugada, s'anava tirant aigua bullint a damunt d'aquests esportins al mateix temps que s'anaven premsant. Per això l'oli sortia mesclat amb aigua i anava cap a unes piques que se diuen les piques de triar. On se separava l'aigua per la densitat diferent, se separava l'aigua de l'oli. Una vegada produït l'oli, trobam peces com aquestes, que són les mesures en les que se mesurava aquest oli. Evidentment, hem de tenir en compte que hi havia explotacions olivereres petites que eren pintura per autoconsum, però la gran majoria d'explotacions olivereres també dedicaven una part molt important a la comercialització. Llavors, a part de l'oli, evidentment, les olives també podien ser aprofitades per consum directe de les persones i en aquest sentit se guardaven salades dins ufabis, trencades per menjar més prest o sense trencar per menjar més tard, fossin ufabis de vidre bufat, com són aquestes, sempre si eren de vidre estaven cordades per protegir-les, cordades normalment de canya, o també ufabis, com veiem aquesta petita, que són ufabis de test. Arribaven molt de tamany, aquestes ufabis, si són de ceràmica, sempre estaven vidriades, també per qüestions higièniques.